Hola, bon dia, soc el Marc Dalmases de l'empresa Montana Colors i estem aquí al Creative World presentant els nous productes, que és el retolador Waterbase, un retolador base aigua de pintura opaca, que com podeu veure es pot pintar sobre qualsevol tipus de superfícies i són retoladors que són completament recargables. Com podeu veure, feu així i es poden recargar directament per aquí. Allà tenim el nostre expositor amb totes les puntes diferents i també els retoladors base dissolvents. Aquí podem veure una mica els retoladors. Una vegada es gasta la tinta, tu pots pressionar per recargar la punta i continuar pintant. Tenim una gamma en total de 18 colors, amb la punta de 3 mil·límetres i de 5 mil·límetres. I per altra banda tenim els retoladors base dissolvents, que són aquests d'aquí, per superfícies per poder pintar en superfícies una mica més agressives i també potser més de carrer. El seu dissolvent costa més de que marxi, és a dir, que són permanents. A Catalunya som molt forts i exportem a més de 50 països, però Alemanya és un dels països on encara queda molta feina per fer. El meu nom és Sergi Ruibal, soc responsable d'exportació de l'empresa distribuïdora universal d'UNSA. Som una empresa familiar de la Garriga i estem exposant aquí a Creative World. Playcolor és un concepte en si que va enfocat a tot el sector escolar. Playcolor Makeup, maquillatge, perquè ho treballem tant al mercat espanyol, nacional, com a més de 40 països on exportem, des d'Europa, Orient Mitjà, Centreamèrica, Estats Units, Sud-amèrica. És un producte que hem llançat aquest any amb una qualitat cosmètica. Ho estem llançant aquest any i esperem que de cares al Carnestoltes i inclús a Halloween i qualsevol celebració puguin fer servir el nostre producte. L'empresa es diu TEP Barcelona, és una empresa social. La nostra missió és treballar, donar feina i mantenir-la a persones amb discapacitat intel·lectual. Tenim més de 500 treballadors amb discapacitat intel·lectual i tenim diferents unitats de negoci. Una d'elles és la fabricació de pintures per marca blanca, marca de distribució. I som aquí a la fira pel tema de poder incrementar volum, negoci i feina a l'estranger. Tot el que fem són pintures infantils amb base aigua dintre del catàleg escolar. Tèmperes, aquí tenim pintura de dits, pintures acríliques, pintures pissarra, diferents tipus de pintura, tot sempre en normativa europea de joguina per poder anar al sector del distribuïdor escolar. Hola, soc Rafael Buixadera, director general de Ceràmica Collet. Nosaltres som una fàbrica de Barcelona, centenària, que fabriquem argiles naturals. La nostra marca és CO2 i tenim molts tipus d'argila, una de les quals és l'Argila Plus, que endureix a l'aire i no fa falta cocció. Amb l'Argila Plus es poden fer molts treballs i la particularitat que té és que és una argila que es treballa, es modela molt bé i sempre tens la textura i el tacte de ser una argila natural. Aquí, per exemple, tenim unes casetes fetes, sembla que siguin de Playmobil, però els Playmobil simplement ens han donat vida a la caseta. Totes les parets, tot està fet amb l'argila que endureix a l'aire i no fa falta cocció. Després també es pot pintar i en definitiva és una matèria ideal per treballar a l'escola, per tallers manuals i també per artistes. És una argila que es pot també per escultors i tot tipus de gent creativa. El meu nom és Jordi Pérez, soc responsable d'exportació de l'empresa Jovi. Estem aquí a la Fira de Frankfurt, al Creative World. Jovi és una empresa que està ubicada a Rubí, ja tenim la nostra fàbrica i entre molts altres productes venim també a presentar el producte estrella de la companyia, que és la plastilina. Està fabricada bàsicament amb productes vegetals i pigments naturals i tenim una gamma de formats molt àmplia i sens dubte és la plastilina més reconeguda tant a Catalunya com a Espanya com a la resta del món. Aquesta plastilina, una de les característiques principals és que no s'asseca mai. Es pot fer servir totes les vegades que es vulgui o es pot fer la figura i deixar-la permanentment
Hola, bon dia, soc en Joan Maria Folch, soc enginyer industrial i represento l'empresa metal·lúrgica Folch, que són fabricants d'agulles situats a Montbrió del Camp, a Espanya, de l'any 1924. Estem a Frankfurt, a la Fira Creative World, és el 6è any que venim, i la nostra principal producte són les agulles de cap, però hem desenvolupat una aplicació creativa que es diu PinsArt. Hem desenvolupat unes agulles que són amb el cap de colors, que encara ja us ensenyarem, que amb els lluentons ens ho podem passar molt bé. I el producte que presentem aquest any és la línia Gaudí, que és per fer edificis del Gaudí amb PinsArt. Aquí us presentem una capsa, que és un set, per fer la seva família. Aquest producte porta tot el material, és agulles amb el cap de color, que és la novetat que us explicava abans, amb la qual cosa les persones poden jugar i crear, com feia Gaudí, jugar amb els colors. Aquí podríem dir tot el material. Consisteix en ficar una làmina damunt d'una placa de pòrex, que té la mida adequada, i començar a clavar les agulles en els lluentons. Doncs jo agafo una agulla vermella, per exemple, i agafo un lluentó vermell. El passo pel forat del lluentó i el clavo. Per exemple, jo vull que això sigui vermell. És perfecte. Que veig que no m'agrada i vull canviar, doncs el torno a treure i el fico més avall. Aquí és la col·lecció de Barcelona, per exemple. Aquí estem traient tota la línia Gaudí i des del Parc Güell, la família, Casa Batlló, la Pedrera. No és fàcil vendre a Alemanya, quasi venem més fora d'Alemanya que aquí, però aquesta fira ens serveix per fer contactes internacionals i tenim alguns clients que són tendes